Durant 3 dies, el Club Natació Terrassa va acollir el Campionat de Catalunya Open de Natació, trofeu Ciutat de Terrassa, una competició en la qual van prendre part més de 500 nedadors i nedadores. Un campionat amb molts nous rècords d'on va sortir guanyador el Club Natació Sant Andreu. El Club de Barcelona va aconseguir la victòria amb 2.801 punts. Segon va quedar el Club Natació Sabadell amb 2.600 punts i tercer el Club Natació Terrassa, que va aconseguir sumar a la seva piscina un total de 2.520 punts. Entre les millors actuacions amb rècord del campionat cal destacar Marta González, que en els 50 i 100 metres lliures va aconseguir l'or i establir un nou rècord del campionat en totes dues proves. En els 200 metres estils, el nedador del Terrassa, Albert Puig, aconseguia el millor registre del campionat. Bé, la veritat és que ha sigut una competició molt intensa a nivell d'equip i res, molt content a nivell individual també, perquè ja veníem d'una competició, de la primera competició en llarga a Amsterdam i aquesta al ser la segona, jo crec que fem un balanç molt positiu. Ha sigut una competició dura pel fet del calendari, però bueno, això no és excusa. Avui sí que ha sigut un dia important perquè ja feia temps que no estava amb 2-1 de la meva marca i bueno, això és bona senyal de cara al març per fer la mínima dels Jocs Olímpics. Per la seva banda, Mireia Belmonte en els 1.500 metres lliures aconseguia rècord a Terrassa. I el relleu de 4 per 100 metres estirs femení del Club Natació Sant Andreu aconseguia el millor temps a la piscina garenca. També cal destacar els 100 metres braça, on Jessica Vall aconseguia l'or i un nou rècord de la prova. Bé, molt bé, estic molt contenta perquè veníem d'un campionat important que era Amsterdam i aquesta era la segona competició així una mica per trobar sensacions i contenta. Doncs de moment ara començarem amb un altre cop a fer una mica més aeròbic i després començaríem a fer una mica més d'intensitat per encarar una mica l'Open, que és la competició de referència on hem de fer les mínimes. Finalment, en la categoria individual, els campions van ser Mireia Belmonte i Antonio Arroyo, del Club Natació Atlètic Barceloneta, gràcies a la puntuació fina que van aconseguir en les seves proves de 1.500 metres lliures.